Bona nit, em dic Sergi Massaguer i avui parlaré una miqueta sobre Roca Aran. Nascut l'any 1980 a Sabadell, Roca Aran es llicencià a la teoria de la literatura i literatura comparada a la Universitat Autònoma de Barcelona. Treballa de professor de llengua i literatura en segon de secundària de l'Escola Sant Nicolau. Ara, avui, parlaré sobre un poema anomenat Tot va bé dies de nit i tracta sobre un paisatge que no acostumem a veure però és el que acostuma a passar durant la nit. I ara procediré a recitar-lo. Tot va bé i és de nit. De vegades és de nit i el món actua com ha d'actuar el món. Passen pocs cotxes, la nevera rumia, el cel és fosc, els fanals il·luminen perquè sí. Un vell s'ofega, hi ha metges que fan guàrdia. Romeo somia trist en Julieta. Estudiants mediocres estudien a darrera hora. Passa el camió d'escombraries verds. Tanquen els bars. Dos desconeguts copulen hàbits. Les rates es parteixen les deixalles. Un dorm en caixer. Un avi s'aixeca i va a pixar. No hi ha cues al peatge. Bufa un vent fràgil. Els despertadors passen l'estona i fan temps en silenci. La lluna curra. Hi ha roba als terrats i una tela apagada al menjador. De vegades és de nit i el món actua com ha d'actuar el món. I jo no dormo. Jo t'imagino de totes les formes, com es pot imaginar si s'imagina, de l'ombra queixalada. I també venia a ensenyar el que seria la meva postal, que ha sigut com un paisatge que denomina bastant clarament la nit, on diu: de vegades és de nit i el món actua.